La segona reunió del govern amb les entitats bancàries de la Catalunya Central constata millores en el servei adreçat a les persones grans, però també posa de manifest les mancances pendents de solucionar per oferir un tracte digne al col·lectiu de persones grans. La delegació territorial del govern a la Catalunya Central ha estat l'escenari d'una trobada que ha comptat amb la participació dels representants del Consell Comarcal del Bages, Ajuntament de Manresa, Govern de la Generalitat al Territori, el Consell de les Persones Grans del Bages i els representants de les entitats bancàries del BBVA, Banc Sabadell i CaixaBank. En aquest moment doncs, anem avançant, anem trobant punts de millora que anem consensuant entre totes les dues entitats. Llavors això nosaltres valorem molt positivament. És evident que cada entitat també té les seves polítiques i que també va avançant a diferents ritmes, però des de les administracions, que som els que hem empenyut, no?, i que hem demanat totes aquestes trobades i que els hi hem reclamat aquestes mesures des de les administracions i des de la plataforma també, d'aquí de la plataforma de la gent gran, doncs ho valorem molt positivament perquè hi han hagut doncs, trobades que han donat els seus fruits i ara ho estem doncs, veient. Entre les millores introduïdes per les entitats bancàries durant les darreres setmanes destaca l'ampliació dels horaris d'atenció al públic, la renovació dels caixers, l'establiment de línies de telèfon per atendre persones grans, la simplificació de les aplicacions de banca electrònica o el fet de potenciar la presència del personal que atengui els dubtes de clients en el moment de fer tràmits, entre d'altres mesures adoptades. Tot i això, encara queden aspectes per acabar de decidir. També hi ha el tema d'abusos bancaris, no? Comissions, temes de que la gent doncs, si cobra una pensió doncs, que hi haguin manteniments de les línies. Això hi ha algunes entitats que ho van resolent i que si hi ha unes característiques que es reuneixen per mantenir aquesta línia, doncs no hi ha les comissions, però jo penso que aquí en aquest aspecte encara falta millorar molt i que hi hagi doncs, una atenció. El Bages va ser una de les primeres comarques a mobilitzar-se per exigir un servei que evités la discriminació de les persones grans a través d'una carta de denúncia que compta amb una vuitantena d'adhesions de col·lectius i entitats d'arreu del territori. Els representants polítics i les entitats financeres han expressat la seva predisposició per continuar treballant de manera coordinada, establint una nova trobada d'aquí 3 mesos per valorar que les millores adoptades funcionen i són útils.